Els restaurants participants en la sexta edició de les jornades gastronòmiques del Túria el Plat, Saló Lourdes, Restaurant La Barra de l'Hotel La Moralleta, Rostidor Ascuas, El Racó del Bon Gust i Restaurant Antonio van fer entrega d'un xec de 406 euros en benefici a l'Associació Aridif de Ribarrotxa gràcies a l'aportació de 2 euros de cada menú. En l'acte van estar presents l'alcalde i el regidor de Turisme. En primer lloc volia agrair el treball que se fa des de Turisme i la regidoria, en el sentit que ja és la sexta edició que fem aquestes jornades gastronòmiques, que té dues finalitats. Una, que els nostres restauradors del poble ofereixen els seus productes, que són molt bons, que a més dins d'aquesta restauració ofereixen els plats que estem llançant, com diríem, típics i que volem promocionar, que són els arrossos de les Riberes del Túria i el plat del visigot, el menú visigot, és molt important, i a més té una causa molt solidària que és, diríem, la part per a mi més important d'aquestes jornades gastronòmiques. Dona que cada menú que els restauradors ofereixen i que nostres veïns o gent de València venen a provar-lo, tenen 2 euros que són solidaris i que en aquest cas han anat per Aridif, que és l'associació que engloba tota la gent de diversitat funcional del nostre poble, i com bé ha dit el seu president, pràcticament Vicent té una finalitat molt important, entre altres coses, ajudar a que les famílies que tenen fills, germans en diversitat funcional puguen aquests diners tindre uns extras per a, diríem, millorar la qualitat de la seva vida, que és tindre fisios, poder treure més per ahir, i jo crec que això és molt important, i per tant estic molt content, l'Ajuntament en el seu conjunt, d'aquestes jornades, i anem a seguir treballant-les i millorant-les. I agrair especialment a tots els restauradors, els 6 o 7 restaurants que s'han posat d'acord i ho han fet, pel treball, pel mitjà que ens fan i per aquesta causa solidària. Nosaltres de Patrimoni i Turisme el que fem és intentar que això se consolide any darrere any. Jornada d'aquest tipus sempre va bé, no? I jo crec que guanyant ha prou millor o algo millor que l'any passat, sense ser excessivament optimista. Sempre esperem més afluència i sobretot tenint només el valor gastronòmic del plat, sinó la voluntat de col·laboració i de participació en uns projectes solidaris que sempre són molt interessants. Això li anava a dir, dos vertients, el gastronòmic per a la gent, però també el solidari, en el que avui se fa aquesta entrega. Sí, efectivament. I n'hi ha que pensar, jo crec, un poc, sempre que minxem en el que no pot. I ho té molt difícil, i entonces és important i necessari. Per part nostra, encantats una vegada més d'aquesta col·laboració que sigui solidària, en el sentit que allò que feu tinga una finalitat molt justa, en aquest cas en Aridif, que és l'associació on engloba a totes les associacions de diversitat funcional. Correcte. Ens sembla molt bé, de fet és un diners que ens vindrà molt bé per a totes les tasques que tenim pendents i per a poder continuar en la feina que estem fent dirigida per a les persones en diversitat funcional. Segon any, parlàvem que se fa aquest donatiu, però per a què va anar destinat, que acabes de dir? Hi ha moltes coses, hi ha molts foraets que tapar, però principalment anirà destinat a tot el que està destinat al que estem fent, a la banda de la diversitat intel·lectual i per a la banda de la diversitat física. Intentarem que siga el més equitatiu possible per a poder continuar en el que ja hem començat, que són les teràpies intel·lectuals, i per a poder començar en aquests diners en el que són les teràpies físiques. Aprofitant que te tenim així, conta'm com està funcionant l'associació. De moment està funcionant molt bé, com tots els començaments, espaiet, molt lento, però la veritat és que està tenint molt bona acceptació i poquet a poquet està anant bé, ja dic, ja hem pogut començar en tot el tema d'intel·lectuals, hem tingut una molt bona resposta de l'Ajuntament en el que són arreglo d'infraestructures, tant del local com el poble, i a partir d'ahí en la intenció de poder ja tirar-li mà als que tenim un poquet aparcats, que són els físics, per a poder fer aquesta rehabilitació que tanta falta.